Bon dia. Desperta Catalunya. Són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Les 8, i avui és un d'aquells dies que voldríem que fossin ja les 10, perquè no ho entenc, president, de moment no ho entenc. Per tant, com que aquest programa és llarg, avui estarem molt pendents de vostè. A les 10 en punt, vostè sortirà a la Galeria Gòtica del Palau de la Generalitat i ens explicarà què ha passat. Ho sentirem en directe i ho analitzarem en directe. Volem saber quina és l'alternativa a la consulta que tan solemnament es va convocar pel 9 de novembre del 2014. Perquè ahir, president, dos trets fonamentals del procés no van aconseguir saltar la tanca del Palau de Pedralbes, on va fer aquesta maratoniana reunió matí-tarda que va acabar el vespre. Què va saltar? Doncs miri, d'una banda, la consulta, tal i com la coneixem fins ara, i el que és pitjor i el que pot tenir realment conseqüències dures i doloroses, la unitat dels partits polítics catalans en el procés. Què va dir la CUP? Va demanar tornar a aquesta unitat. Esquerra vol una declaració unilateral d'independència després d'unes plebiscitàries. Iniciativa Esquerra Unida i Alternativa espera a les 10 a sentir-lo, com tots, per saber què proposarà ara el govern català. També ho farà Esquerra i també ho farà la CUP, però ara sí, el govern català en solitari. Nosaltres també esperem, però en aquesta bugada ens hauria d'explicar, president, amb transparència, amb franquesa, quins llençols hem perdut. Per què els hem perdut? Què ha fet que alguns llençols sortissin ahir d'aquesta trobada esquinçats? Potser es va equivocar convocant-los al Palau de Pedralbes, president. Hauria valgut més fer-ho a la plaça Sant Jaume, perquè aquell palau i la Diagonal, en particular la Diagonal, històricament ens recorda que qui sempre se surt amb la seva és l'Estat. Quina mena de procés de participació pot significar un gest de sobirania prou sòlid perquè sigui creïble de portes en fora i pugui substituir el 9-N? No se'ns acut. Però no només a nosaltres no se'ns acut, sinó que ahir, quan parlàvem amb el president del Consell Assessor per la Transició Nacional, el magistrat Carles Viver Pissunyer, i ell explorava aquesta tercera alternativa d'un procés de participació específic basat en el títol tercer d'aquesta llei, deia l'alternativa són les plebiscitàries. Deia, entre una consulta legal i unes eleccions plebiscitàries, eleccions plebiscitàries. I ens preguntem, president, de qui som captius? Del compromís de posar urnes, siguin quines siguin, siguin com sigui, encara que es redueixin a una enquesta sense cens electoral? Expliqui'ns-ho. I expliqui'ns-ho bé, si us plau, president, amb tot el respecte, perquè a hores d'ara hi ha moltes persones que no ho entenen.